Soc el Toni Pastor, professor de narrativa. A l'escola sabem bé que l'ofici d'escriure és com qualsevol altre ofici i s'aprèn amb una miqueta de disciplina, creativitat i sobretot dominant la tècnica. Al curs de narrativa de l'Escola d'Escriptura t'oferim precisament desenvolupar aquestes habilitats. A l'Escola d'Escriptura treballem les principals tècniques narratives perquè puguis desenvolupar les teves històries. Què pots aprendre aquí a l'Escola d'Escriptura amb nosaltres? Per exemple, a crear personatges. T'ajudem a construir personatges i no només això, sinó a donar veu a aquests personatges i crear diàlegs versemblants amb els protagonistes de les teves històries. Altres coses que pots aprendre és, per exemple, escollir el narrador adient per la teva història o a desenvolupar escenes àgils, divertides, íntimes, sempre creant una ambientació. Això i moltes altres coses ho posem en pràctica amb un mètode molt senzill. Primer, una mica de teoria. Amb aquesta teoria et proposem un exercici perquè duguis a pràctica tot el que has après. Aquest exercici escrit el compartirem a classe i entre tots, entre tu i tots els teus companys i companyes, comentarem aquest exercici. No només escriurem, també llegirem. Llegirem autors d'ara i de sempre. I amb les lectures dels vostres exercicis i d'altres autors, el que farem serà fomentar el vostre esperit crític. Perquè per aprendre a escriure no només cal escriure, també cal saber llegir i saber llegir diferent. I també poder mirar al món amb una mirada diferent, fresca i innovadora, una mirada narrativa. Al final del curs també començaràs a treballar un projecte propi i aquest projecte podrà ser tant un text de narrativa o un text de no ficció. Treballarem o bé un projecte de novel·la, un projecte de contes o el projecte de no ficció que tu escollis. Tot això i molt més ho podràs trobar al curs de narrativa de l'Escola d'Escriptura. Si tens una escriptora o un escriptor a dins que vol sortir, ara és el moment, vine a escriure amb nosaltres a l'Escola d'Escriptura.